Indalekius, telecomunicacions amb cor banyolí. Des de Banyoles i per Banyoles. Fibra òptica amb xarxa pròpia, telefonia fixa, mòbil i molt més. Des de Banyoles et connectem a tot el món. Indalekius. Som els indígenes. Indalekius, orgullós patrocinador de la tribu. 27 anys connectant amb Banyoles i comarca. La tribu, 27 anys de converses, de proximitat i de confiança. A Finques Collell Riera compartim els mateixos valors de la tribu i us oferim des del 1990 un servei de proximitat i confiança aplicat a seriositat i professionalitat pel nostre equip d'assessors. Ens trobareu de dilluns a dissabte per ajudar a trobar l'immoble que millor s'ajusta a les vostres necessitats. Finques Collell Riera t'ofereix la tribu. Bona nit, benvinguts. Digues, Lola, havies de dir alguna cosa, no? M'estaves preguntant, què hi fas aquí a la comarca del Pla de l'Estany? Perquè tu no ets de la tribu, no és de la tribu ella. Ni de la Càrrega. Vinc d'una tribu de la costa, de la selva. Sí. Tu vens de la selva? De la Vinc selva. De la selva. Ja saps el que va dir la Carmen Sevilla de la selva. No ho explicaré. Acaba. Jo vinc de la selva marítima, que es diu. Sí. Soc lloretenca. I que em fots a Crespià? No, a Santenys. Ai, Santenys. Santenys. Crespià i Santenys. Sempre els transportistes de... és un drama. Tots van a parar a Crespià. Topa per a Crespià. Dos pobles molt macos. Ets la gran sorpresa d'aquest llibre, perquè aquest tio és conegut, un personatge. Si ha guanyat el Frederic Roda, dotat amb una fortuna, que es podrà canviar el cotxe i tot. No, però ara dec menys diners, gràcies a la roda aquesta. Amb el senyor Frederic o Federic? Frederic. Frederic. Home, s'ha de dir així, però es pot dir Federic. Heu d'explicar què és aquest premi pels espectadors. Ja ho explicarem. En Pep ve... Bueno, no ve mai aquí. Li agrada la ràdio, però l'emprenya la tele, no sé per què. Si la tele té una repercussió importantíssima. Perquè a la tele has de venir més refistolat. I en canvi la ràdio pots venir de qualsevol manera. No m'envia atalaiat, que anaves... no sé com has dit. Doncs atalaia-te. Escolta, els caicos són una genialitat, però ja tenen 30 anys. Sí. La gran novetat és el personatge. I tant. I la gran novetat és ella. I a les presentacions només xerres tu. No. I ella no diu a ella res. Ella... No és pas veritat. No és pas veritat, eh? Que ella parla... Sí, m'ha d'anar tallant perquè no callo. Ah. També és veritat. Al començament xerres tu i llavors ella... Arrenca. He anat seguint tot el vostre periple de presentacions filmades. Que aquí en havíeu fet una, eh? No tocava que tornéssim a venir. Bé, estem aquí per presentar un llibre. La Lola m'ha tallat a l'inici. Es diu La llum dins l'aigua. L'aigua, bueno, Banyoles encara sabem què és. Els catalans aviat tindrem... És una feina de 30 anys teus i dos d'ella. Tu vas de fills a nets, a netes, bàsicament. Sí, però no et pensis que estigues tot aquest temps escrivint haikus, eh? Ah. El haiku és una goteta que ve de tant en tant. És un pessic poètic. De tant en tant et ve i després se'n va. És una bona manera per entrar a la poesia, el haiku? Sí, com a lector, sí. Com a lector? Sí. Com a autor terrible, no. Com a autor, esclar, pot sortir qualsevol cosa. Home, el que fas a les escoles té... Sí, m'ha sorprès, havent anat a diverses escoles durant aquesta tardor, a parlar de La llum dins l'aigua i a parlar de Temps de haikus, que és un altre llibre adreçat a personal més jove, sobretot a parlar de Temps de haikus,
doncs m'ha sorprès com aquests nanos i nenes connecten amb el haiku, amb l'esperit del haiku, i com n'escriuen alguns que són interessants, entre molta palla, és clar, natural, no? Perquè jo vaig a parlar amb nens de 9, 10, 11, 12 anys. Després, ara aniré a parlar amb la llum dins l'aigua, anirem a parlar amb públic adult. I tots hi són convidats, però el teu públic és més adult? ESO, el primer d'ESO, quants anys tenen? 12, 13. Encara els beneficis, bo, no? Hem de dir, hem de parlar de la teva feina, no? Quina és la teva feina? Ah, sí, no, jo soc professora de tecnologia. Professora de tecnologia de secundària. De secundària. I tinc el goig de tenir tot un grapat d'alumnes de primer d'ESO, que a mi és una edat que m'agrada molt. I sí, és una edat que són, encara estan molt... molt oberts. Oberts a la inspiració, a la natura, a jugar amb les paraules. Què vols dir? Que més grans... Després no els atabalis tant. Ara en Pep pensa en les netes, que hi arribarà un dia que li diran... Bueno... Avi... jo cada dia penso quan no les meves netes... No facis el pena i em facis un petó davant de les amigues. Bueno, ja no n'hi faig ni ara, però vaja, has de pensar un home vell, ja fer-te un petó no és una cosa gaire agradable. Homes vells, absteniu-vos de fer petons a qualsevol persona. Però sempre hi penso jo, això, amb això. Quan penso en les netes penso, hosti, quan tinguin 15 anys, si és que aconsegueixes arribar-hi a veure-les, no? Però els nets ja patiràs. Sempre estan orgullosos dels avis, els nets. Amb els pares no, que no voldran que els trobin a la cantonada. Però amb els avis, i amb aquest avi... És veritat, eh? La frase del nen que li diu a l'avi, no em facis un petó davant dels amics i fem el pena amb... No em facis un espectacle... Sí, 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 és veritat. Ha sortit de moltes pel·lícules aquesta imatge, no? Lola ens permet fer d'avis. I tant. Només faltaria, la Lola jove. Ja vinc. Professora de tecnologia, però tu no feies esport? En plan sèrio? No, faig esport per mantenir-me en salut. Per això et vas trencar el braç. Sí, exacte, fent esport. Sí, sí, té el seu perill. En lloc de tallar-te ell, et tallo jo, ni tu amb ell, no ho compliquem. L'altra vegada que vas venir a aquesta casa, vas amagant el braç, es nota en la gravació, que quan comences a enraonar poses el braç. Sí, perquè duia una fèrula de protecció, que ara ja no la duc, perquè em van haver d'operar, he estat molt de temps per recuperar. És, allò que dic, que ja hi vinc, no?, que no costa tant de fer net amb una fractura a partir d'una edat. Els haikus al Japó anaven acompanyat d'un grafisme que acostumava a ser la gran riquesa que tenen ells amb... Sí, com aquests haikus van acompanyats d'una aquarel·la, doncs els haikus clàssics japonesos, per això m'agrada que hagin fet això, també en part, doncs és per recuperar també aquesta tradició d'acompanyar els haikus d'una obra visual com són les seves aquarel·les. En el seu cas és blanc i negre. I alfabets. El somier. Després hi ha la cal·ligrafia, que és una altra cosa. La cal·ligrafia és un altre món. Però jo vull dir l'obra pictòrica que acompanya els haikus japonesos, que solen fer-los els mateixos haijin, els mateixos que escriuen haikus, doncs fan una mena de dibuix molt esquemàtic, en blanc i negre i tot això, Ara, nosaltres hem fet una aquarel·la plena de colors, d'una gran energia visual. Mira, aquí, els paraigües de l'escola. Hem triat aquesta perquè són els paraigües de l'escola, que us en vaig sentir parlar el dia de la presentació. Sí, sí, de l'escola de la Draga. És una de les primeres que vam... És un dels primers haikus que vam... Il·lustrar, potser sí. Il·lustrar. Bueno, els vas il·lustrar tu, jo no, Hi va bé per explicar el procés, no? Abans d'arribar aquí vaig dibuixar l'escola de la vila al carrer, així en perspectiva, amb ombres així un dia de pluja, tipus més paisatgístic o urban sketch. Després vas traient informació, vas restant informació,
fins que busques això, no? Que jo que hi he arribat aquí sé que són paraigües, i qui no és quan llegeix el haiku que se li revela. Això és el que pretén l'aquarel·la que acompanya el poema? Suposo el que pretén no és explicar el poema. No, això ho deixes clar, no sé on ho he vist, ho deixeu clar. Sí, és el que l'estil o la manera d'il·lustrar-lo, o la imatge, el que hem volgut és això, que no fos la fotografia que directament, no ho sé, si parla de l'estany, també una foto de l'estany i podries posar-hi un paisatge de l'estany. I no, és una mica més suggerent. És com una interpretació, una interpretació personal de la pintora, no? Sobre aquest poema, sense ser una explicació. No és una explicació del poema, és una interpretació artística. Quan parles d'un far, queda molt clar quan mires l'aquarel·la després en el far. Sí, sí. La idea és que quan miris l'aquarel·la pots intuir que són paraigües, i de fet hi ha gent que de seguida hi veu el que hi he posat. Bueno, n'hi ha algunes que són evidents, no? N'hi ha algunes que són unes fulles o un paisatge amb aigua, color o la lluna que surt d'uns esbarzers. Però la qüestió és necessitar llegir per acabar de completar la mirada d'aquest... O necessitar mirar el quadre per acabar de completar el haiku. És una bona simbiosi. Jo no crec que calgués, perquè són haikus extraordinaris, i els haikus, un bon haiku, no necessita imatge. Tot i que jo estic molt agraïda de que m'ho hagis demanat i d'haver-ho participat, però... Però la nostra col·laboració... I a mi il·lustrar poesia m'apassiona, però ho faig amb molt de respecte, perquè sempre penso que una bona poesia no necessita imatge, només un bon lector. Mira, la nostra col·laboració va néixer abans, això va ser anterior als haikus, no? O entremig. O entremig, potser, No sé si ho podem... Veure, veus quina cosa va fer? Com és de creativa la Lola? Va agafar un poema llarg, aquest és un sonet, I aquí es van veient, no es veu gaire bé, no? Sota... Veus? I per l'altra banda també. Costat també, exacte. Clar, dona la volta. Hem de canviar l'acordió. I aquí sota hi ha els versos, i hi ha imatges de l'estany. És un poema que parla... És curiós, això, És un poema d'en Josep, que parla de com va variant el color de l'estany al llarg del dia o dels dies. I que quan el plegues canvia, he sentit a dir, no sé què. Depèn de si fa tramuntana, depèn de... El poema es titula Estany i comença parlant del magnífic cromatisme del nostre estany i del que varia, de les metamorfosis de colors de l'estany. I la Lola ho ha captat molt bé, això. Jo diria que això va ser... Ja estàvem col·laborant. Potser sí. I me deixeu fer propaganda. Va. Vaig anar aquí a Sastres Paperers, perquè la meitat potser de les il·lustracions que he fet sobre paper de sastres, i que m'anava molt bé per el que jo he estat treballant. És producte de proximitat. Aquesta tira... Doncs me la van regalar per fer proves, perquè els aquarel·listes això sí que ho tenim, que gastem quantitats de paper, perquè sabeu que l'aquarel·la no es pot corregir, no pots posar-hi a sobre, de dir... Ai, com l'oli. Has de tenir molt ben programat com arribar-hi. I amb aquestes tires de paper vaig tenir la idea d'il·lustrar-lo d'aquesta forma. La idea de l'acordió està molt bé, la forma aquesta. No ho havia vist mai en un poema. Tu vas començar a penjar aquarel·les molt interessants a Twitter. Molt maques, eh? D'aquí ens vam... Sí, perquè no els coneixíem pas. Sí. Aleshores vaig veure aquestes aquarel·les i vaig pensar, ostres, que maques, m'agradaria una col·laboració. De fet, ens coneixíem del Centre Cultural La Mercè, que ell va fer de professor d'un monogràfic de haikus. Sempre amb haikus. Quina ceba amb el haiku. Jo, de fet, de haikus ja n'havia il·lustrat fa
no ho sé, 20 o 30 anys per fer un regal amb un company de feina. Ah, molt bé. I fa, no ho sé, 15 anys, potser, amb l'Albert Pons, en Pau Descansi, em vam il·lustrar un, que eren un... L'aquarel·la eren uns caquis, amb les fulles seques, arrugades, eh? Sabeu com són els caquis vermells. I ell jugava amb aquesta forma que tenen també una mica de Nadal, d'hivern, i era un haiku per felicitar el Nadal als companys de feina. Ostres, que bé. I sí, això d'il·lustrar, per tant, poemes no m'ha vingut de nou, però sí que és la primera vegada que... La teva formació, no? Que té cap... Ah, no! Sóc autodidacta, 100%. Jo també. Sí. Què faríem sense l'autodidactisme? Què és que ensenya? Autodidactisme. Ara no m'atreveixo a contestar. Mira, ara ensenyaré a l'il·lustre espectador... Que heu fet dues edicions. Que hi ha dues edicions, eh? Aquesta ja s'ha acabat, eh? Per tant, si algú pretén o aspira a tenir encara un exemplar de la primera edició, ja no és possible. Ho vam advertir, eh? De seguida s'acabaran. I ara ha sortit aquesta segona edició, i suposo que totes les que vagin sortint, que en sortiran moltes, seran d'aquest tamany, diguéssim, que a nosaltres ens agrada molt aquest tamany, eh? Aquest potser era una mica massa gros, no? Fixeu-vos la diferència, doncs aquests són els limitats i que ja s'han exhaurit. I a partir d'ara tenim aquests. De manera que l'editora pot estar contenta perquè suposo que en deu haver venut una bona colla si ha exhaurit la primera edició. Bé, la contesta és depèn de l'edició. Depèn del tiratge. Depèn del tiratge. El poema et descobreix més que l'aquarel·la? És un punt de vista de... d'artista, diguem, sense ofendre. No, a veure, jo no vull descobrir, tampoc, eh? És a dir, descobrir no és la... Sí, se't nota l'estat d'ànim amb alguns quants. En canvi, amb ell em resulta més difícil. Potser sí. En paraules és més fàcil descriure un estat d'ànim. De tota manera, l'objectiu bàsic per mi és capturar un instant especial. Immediat. Aquí hi ha una col·lecció d'instants que la majoria tenen com a escenari paisatges banyolins, que el lector de la tribu, vull dir, de la nostra tribu, doncs reconeixerà fàcilment. Es podrien posar tots els poemes, això és escrit a la Puda, això és escrit al Puig de la Puda, això és de... Tens un del Portal de l'Àngel. Sí, i Forces de Menorca. I del que ho fa. Del que ho fa. El que el fa. Sí, hi ha una disputa, una guerra civil a Menorca entre el que el fa i el que ho fa. Sigui com sigui, nosaltres som els que ho fem. Amb l'excusa de Menorca vaig agafar un avió i me'n vaig anar a Menorca. Per inspirar-se. 3 o 4 dies, allò, dir, he d'anar a Menorca per inspirar-me a veure els colors aquests que vol dir el poeta. I quan hi vas anar? No, fa dos... El 2022. Temporada. Estiu, hivern, tarda, primavera. Estiu. La professió no deixa... No us permet. Tu sí, ara ja t'ho permets tot. Jo ara m'ho permet tot. Ara és una altra condició que no em permet ser tan lliure. I allà amb les aquarel·les sí que alguna ve d'allà, directa. Però això de l'estat d'ànims sí que pot ser, més que l'estat d'ànims, hi ha l'estat de les estacions, no sé com dir-ho. I a més a més... Hi ha la frescor de l'estiu, si nota molt, i la tardor... Segueix l'ordre. Si fixeu en els colors... El llibre segueix l'ordre. Segueix l'ordre, sí. Instants de tardor, comença la tardor, instants d'hivern... Però com que hi ha poemes molt vells, fins i tot hi ha poemes de la neu, és a dir, d'abans del canvi climàtic. I què és això de la neu? La neu era una cosa blanca que queia del cel i quan feia fred. Ara és molt diferent, perquè som molt... Quin dia som de gener? Avui som 18 i això ho emetrem demà, que és 19. Doncs et diré una cosa, eh? Avui
per escalfar el meu pis he obert portes i finestres. Perquè el carrer estava a 21. Hosti, tu et sembla? I aquí parlo de la neu i de ninots de neu encara. Això. Els lectors jovenets diran, però què és això dels ninots de neu? Tornem al llibre. En Jordi Rull ens ha publicat la fotografia dels paraigües i el haiku diu tarda de pluja, policromia de paraigües davant l'escola. Sí, és només... Jo vaig a buscar les netes, la neta, no? I és això, aquest instant, no? Ostres, avui, en comptes de trobar l'escena de cada dia, el que hi ha és aquesta policromia de paraigües. I mira, em va venir el haiku aquest. I després... La il·lustració magnífica de la Lola. Sí, la il·lustració és un encert. N'hi ha unes d'unes. Camps de Menorca, quin tip de pilar pedres, les mans dels morts. La invocació a la pedra seca, als murs. Tanta pedra seca que es veu per allà, eh? Mm. I aleshores, clar, jo no pensava en la bellesa de la pedra seca, perquè és molt maca, no? Amb aquests paisatges en què veus pedra seca, pedra... i a dintre els closos, de vegades hi ha bestiar, de vegades hi ha... arbres que floreixen o no, en fi, hi ha herba, pedres... Si no, pensava en la gent que havia treballat tantes hores, fa tants segles, per construir aquesta gran obra de les pedres. També n'hi ha uns de més prosaics. Des de l'aparador em miren sense enveja tres maniquins. Mm. És molt difícil fer això. Bueno, sí, home, això ve en un moment... L'estil Padre Aramburu, que sou petitets i no el coneixeu, el Padre Aramburu, el que feia els mítings al Price per Setmana Santa, quinava la gent dura i plorava. No? Mm. Però aquest estil, que és el del Blas Piñar, és molt més fàcil. És a dir, és més fàcil fer plorar que fer riure. No? En canvi, normalment sí. Amb la pintura és igual. Hi ha pocs aquarel·listes que es dediquin a treure, més aviat el que passa és que s'hi posa, entre altres coses, perquè no és l'oli, que és fàcil... En canvi, l'aquarela permet mantenir el blanc a bona part del quadre. Eh? És diferent, esclar. I amb el que deies, el haiku té com a model per aprenentatge d'escriptura, té l'avantatge que t'obliga a ser concís i breu. T'obliga a no abusar de les paraules, que és un dels grans defectes de tots els escriptors. Eh? Inclús jo, quan faig novel·les i tot això. Eh? És a dir, posar més paraules del compte. Deixar-se arrossegar, això per exemple en els escriptors castellans o espanyols que tenen aquesta llengua que ja està tan treballada i que ja surt ràgia tota sola, diguéssim, és molt visible l'excés de paraules, que si no en diguessin tantes, la seva obra seria millor. Eh? I en canvi, doncs, en el haiku t'has de limitar per força a unes poques paraules. Hi ha una si no, mètrica. No hi caben. També. Hi ha una mètrica que de vegades també la pots desbordar. Eh? En fi, si l'estany desborda, què no farà un haiku? Ah. Bueno, desbordava també. Això és com la neu. Jo quan vas editar aquest llibre, vaig pensar que era un altre llibre. I et canses de dir que és del que n'estàs més content. Sí. I tant que sí. Però també perquè ho lligo a records personals. És a dir, molts dels poemes d'aquest llibre són de quan jo vivia en una casa del Puig de la Puda. Els meus fills que surten per aquí també eren petits, tenien 3, 4, 5, 6 anys, no? I surten de vegades per aquí. Per tant, era una època molt feliç, no vull pas dir que ara no ho sigui. Però era una època molt especial i única, no? I aleshores jo lligo aquella època amb la llum dins l'aigua. La primera llum dins l'aigua. Després aquesta segona llum dins l'aigua doncs ha incorporat els poemes, els haikus que vaig escriure d'aleshores ençà. Passa amb l'aquarel·la això també o no? Perquè jo ho sé veure, això que diu. En canvi amb les teves aquarel·les no les sé veure. Potser la seva vida és més pública i notòria. És que jo puc parlar amb paraules i ella ha de parlar amb colors i pinzellades. Clar, això és més difícil, eh? Bueno, jo amb l'aquarel·la... he estat 10 anys sense pintar, fa uns anys, perquè no saps què fer. O bé perquè a vegades ets molt autoexigent i és clar.
o no? És molt evident si no t'agrada el que està sortint en una aquarel·la, llavors estripes i també perquè ens han educat que no hem de gastar paper, que tu, quan t'hi poses davant del paper, el que... Nosaltres no, idea, no hem de gastar paper, tu sí. La idea inicial ja surt i això no passa. Jo per cada haiku n'he fet 6, 8... Algun ha sortit a la primera. I en canvi té la imatge de la simplicitat, és a dir, sí, la teva feina. Mira, abans t'he portat la llibreta aquesta per ensenyar-te, Jordi. Mira, d'aquí ve el treball inicial, va ser... Hi ha molta feina aquí. Fer una paleta per cada haiku, un... Ja tens el quadern de treball. Sí. Un dels quaderns de treball, perquè en té molts. Sí, un parell. No sé, mira, aquí hi ha unes branques d'olivera que no les hem fet sortir enlloc, però el que inspirava el haiku, quins colors hi posaria, quin tipus de... Aquí és que estem anant una mica... A l'atzar. A cegues, a l'atzar. Doncs una mica... Hi ha hagut un treball de col·laboració i diverses reunions. També sí. És normal. Digues. I esclar, com que tampoc no... És un treball que té una unitat, aquest, que... I jo no sóc una persona que manté sempre una unitat a la manera de fer, perquè... manera de ser, m'agrada molt fer això, però també m'agrada pintar flors i també m'agrada... Són molt maques les flors que has fet en punts de llibres, per exemple. Els punts de llibres amb flors són maquíssims. I peixos. No tinc un... Potser... Jo diria que tinc un estil, però no tinc una pauta fixa a l'hora de posar-me a pintar i, per tant... Potser per això no si pots veure un... Si acaba de guanyar un premi de teatre... A què ens atrevirem? Què és el que has fet? Com? Jo l'única experiència de teatre era la traducció dels Pastorets. I d'aquí passo a una obra, en fi, que ja veurem a veure què se'n farà d'aquesta obra. El tema és molt interessant. El tema que planteges, quatre escriptors... que han patit una guerra i es troben després d'una guerra, dona... És a dir... Sí, jo crec que sí. A tothom li agradaria fer un d'aquests quatre papers, no? Sobretot el de la Rodoreda. El de la Rodoreda és l'únic personatge femení, però se'ls menja tots els altres. Una Rodoreda més jove que tots els altres, però que els feia anar de bòlit, una mica. I guanyes... El Frederic Roda és l'important, eh? Sí, es veu que sí. No n'hi ha gaires de premis de teatre, a obres ja fetes, a muntatges, sí, però a textos, no. Bueno, ara hauria de començar el guió que jo havia preparat, comença. Però resulta que ja fa 27 minuts i hem de plegar. Ostres, ha passat volant això. Estem a la segona edició, això es pot trobar. Igual la segona edició de la primera, l'única cosa que té és menys pretensiosa, diríem, amb perdó, i ho dic jo. Bueno, és més petita i a mi m'agrada així. No sé, potser aquesta per un haiku és massa grossa. Bueno, què podem dir? La grossa, tinc una amiga que la va posar en una taula i... I va girant cada dia? Bueno, va posar-hi un haiku de tardor, perquè era la tardor. Aquest potser no s'hi presta tant a ser exposat com a objecte, però té un tamany molt agradable, no? Per dur a la bossa i llegir... Sí, perquè aquest no el pots posar en una bossa. I ara què? Què de què? Què farem? En David et preguntava, tu seguiràs fent haikus i... Suposo que en vindran. D'aquí 30 anys farem la tercera versió, ampliada. Venim a la tele també d'aquí 30 anys. Sí, home, ja t'ho direm. Sí, no sé com ens ho direm, però ho podeu provar. Enhorabona, heu tret una cosa que és preciosa. Però, a més, té aquest avantatge de llegir un parell de coses i no cal llegir res més.
ja és una lectura ràpida, segons com. Si vas de pressa, ara, si vas a poc a poc... No té cap sentit. Sí, però en cadascun t'hi has d'aturar i, sí. I a vegades tenen una cosa molt fonda, no? Com el dels joncs, que va ser l'últim de tots que vas incorporar. Sí, és veritat. I que ara és el que fem servir. I que no té imatge i és el que fem servir per dedicar el llibre. I volia dir que les aquarel·les originals que... Les penjaràs un dia d'aquests a l'Altell, no? No. No? No a l'Altell. No? Al castell de Palol de Revardit. Al castell de Palol. És un lloc preciós. Molt, molt, molt. És preciós. Quan serà això, la primavera? Sí. Aquest març del 2024. El tamany és el... Quin tamany té, avui? Esclar... Hem de plegar, eh? Les aquarel·les, més o menys, tenen un tamany similar al que surt al llibre. El que passa que l'edició gran, alguna està una mica ampliada. O sigui, aquí heu reduït? Sí, les aquarel·les les tenen un assant. Tamany de 18 per 30, més o menys. Sí. N'hi ha de reduïdes i n'hi ha d'ampliades. I amb el paper molt blanc. O sigui que... Clar. El protagonista és el blanc en el paper. Les posaràs a l'aquarel·la ocupa molt poc espai del paper. I això, no totes, perquè aquí n'hi haver-hi 40 o entre 40 i 50. I n'exposarem unes, no ho sé, 15. A la venda? Sí. Val? Sí. Les vendràs? Oh, esclar. És molt difícil, és molt diferent vendre un llibre o vendre una aquarel·la. Esclar. Allò és vendre't un fill, això té un no és vendre cap fill. Exacte. Perquè això es pot tornar a fer... Sí, és arrencar, exacte. En canvi, allò, l'aquarel·la és aquella. És única. I el que la compri tindrà l'obra d'art. El que compra això no posseix tota l'obra. Com a venedor et podies haver guanyat molt bé la vida, eh? No ho crec, vaja. No ho sé, ho intentem. A quatre mans ja havies fet alguna cosa. A una novel·la, és veritat. Amb home o sense. Sí. A partir, en aquell cas, d'anècdotes de la vida de la coautora, la Ingrid, que doncs, em feien gràcia doncs, totes les aventures que explicaven una mena de dietari o de Facebook, no sé què, i vam fer-ne una novel·la. Va ser una aventura interessant. De plegar. Gràcies per venir. Gràcies per convidar-nos. D'aquí 30 anys torneu. Va, tornem d'aquí 30 anys, joves com sempre. A la propera, quan en tinguis 60 més de haikus. Exacte. Pleguem i parlarem dels pastorets. Tribu, 27 anys de converses, de proximitat i de confiança. A Finques Collell Riera compartim els mateixos valors de la tribu i us oferim des del 1990 un servei de proximitat i confiança aplicat a seriositat i professionalitat pel nostre equip d'assessors. Ens trobareu de dilluns a dissabte per ajudar a trobar l'immoble que millor s'ajusta a les vostres necessitats. Finques Collell Riera t'ofereix la tribu. Indalecius, telecomunicacions amb cor banyolí. Des de Banyoles i per Banyoles. Fibra òptica amb xarxa pròpia, telefonia fixa, mòbil i molt més. Des de Banyoles et connectem a tot el món. Indalecius. Som els indígenes. Indalecius, orgullós patrocinador de la tribu. 27 anys connectant amb Banyoles i comarca.